El monestir de Santa Cecília de Montserrat ja disposa des del 20 de juliol de 2017 de la campana que li faltava. Pesa 480 quilos, fa 90 centímetres de diàmetre i dona un si bemoll 3. Va ser construïda l'any 1987 a la foneria Guixà de Monistrol de Montserrat per la parròquia de Santa Coloma de Caral, a la Conca de Barberà, però donat que no s'ajustava en el conjunt que acompanyava, l'any 96, gràcies a una deixa de la família Urania Zorga, va ser substituïda i va quedar dipositada en un magatzem esperant un lloc on ser col·locada. Arran de la restauració del monestir, un dels exemples més destacats d'arquitectura romànica a la regió, el primer que es va fundar a la muntanya de Montserrat, es va trobar a la seva ubicació perfecta. Aquesta campana és una campana que fa quasi pràcticament 500 quilos. És una campana grossa. Està pensada per un campanar que és enorme, que són 40 metres d'alçada. Les espadanyes de les ermites són petites i aguantar el brandeig d'una campana de 500 quilos, això es necessita una espadanya una miqueta gruixuda. Santa Cecília complia aquestes condicions i vam veure que hi anava, però com un anell al dit. Queda molt justa dins el finestral i ocupa un bon espai. La seva ubicació, en una espadanya situada a uns 8 metres de terra, va generar un primer debat sobre com havia de sonar. Aquesta campana no pot sonar com totes les altres, no les podem fer brandar com fem brandar les d'aquí a Montserrat, a l'estil alemany. Doncs llavors fem una campana contraposada que no sonarà tan forta, sonarà més solemne i amb un bon batall i un bon motor doncs tindrà una mica, potser el que es diu una mica l'estil català, no és ben bé això, però almenys donarà un toc a tot el conjunt, juntament amb les altres dues petites i el panell que hi ha sobre l'espadanya, doncs quedarà un bon conjunt. Juntament amb la campana, el 20 de juliol també es va col·locar el nou panell, d'estil modernista, que recorda el que hi havia originàriament. La campana de Santa Cecília toca cada dia a les 10 del matí, a les 2 del migdia i a les 6 de la tarda, coincidint amb les hores d'obertura i de tancament de l'espai d'art Sean Scali. També ho fa cada vegada que hi ha una celebració religiosa dins l'església o en qualsevol altre moment, ja que es programa i s'acciona elèctricament.